Bon dia, doncs com deia la Marta, avui passaran coses al Tevis. Passarà que saludarem al Pablo i la Raquel, una parella d'amics que van trucar ell al programa. Per què? Perquè, no sé, sempre estàvem, ella i jo sempre sortim i sempre veig que anem amb el mateix look i vaig pensar, doncs un dia podríem sortir amb un cabell una mica diferent. Com et veurem avui, transformat? No sé, això depèn del Josep, però jo li dic que em conservi una mica l'estil però que me'l faci més modern. Raquel, de llarg a curt? No, mantindrem el llarg i bueno, suposo que canviarem alguna cosa més. Canviarem alguna cosa més, Josep, bon dia. Hola, bon dia, Mari Pau. Són molt bons, es posen a les nostres mans, farem el que creiem convenient respectant les seves característiques, però es veurà un canvi. Ai, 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 ara són així. Durant el Tevis veurem com es transformen. Fins d'aquí una estona, molta sort. Comencem. Doncs bé, l'altre dia vam veure quatre noies que es volien assemblar a quatre actrius que són les seves actrius preferides, com la Scarlett Johansson, per exemple. Després van venir uns nois que es volien assemblar als seus ídols. I avui amb el Josep Pons, amb un boníssim assessor d'imatge, bon dia, Josep. Bon dia, Susana. Hem vingut perquè hem portat una parella, és una parella d'amics, que són el Pablo i la Raquel, que també volen canviar d'imatge, perquè Josep ja fa molt de temps, ara això està molt de moda, però ja fa molt de temps que tu assessores la gent perquè canviï d'imatge i segons la seva fisonomia i les seves possibilitats els fas diferents propostes. Mira, Susana, fa més de 30 anys, hi ha testimonis, a més, editats a aquesta santa casa. Ara s'ha posat de moda, em sembla molt bé, cada vegada més es valora la imatge i, per tant, si la gent té possibilitats de fer canvi, evidentment fa molt bé de realitzar-se el canvi. Tothom pot canviar, tothom pot millorar, depèn de l'objectiu que tingui cada persona. El que no es pot fer mai, Susana, és desidentificar la persona. La persona es té que sentir identificada, potenciada i atractiva. Molt bé, doncs ara veurem, perquè tu m'has dit que d'això hi hauria proves. Sí. Ara veurem aquí aquest canvi de look que hem començat amb la Mari Pau, que heu començat a la sala de dalt, que ja els heu fet un primer canvi de color de cabell. Però anem a veure unes imatges, perquè com molt bé ha dit el Josep, això ja fa 30 anys que ho fa. I fixa-t'hi en aquestes imatges perquè també et canviarà la cara tu, eh? Ah, sí? Sí. A veure, a veure. Anem a veure-ho. A veure, veiem-ho. Hi ha una persona, aquí el Josep Pons, avui li proposa un canvi d'imatge. Per què? Sí, sí, un canvi dràstic. Hem de fer un canvi absolut. El cabell, per exemple, cap endavant, craneal, suelto, desenfadat, en conservació posterior fàcil. Endavant, moltes gràcies. Molt bé, Rosa, moltes gràcies. Josep, felicitats. Gràcies. Podeu seure. Gràcies. Bé, molt guapa, no? Què els sembla? Rosa, ara gràcies, sí que m'ha de dir gràcies. Què en pensa. Caram, Josep, escolta'm. Millor ara, quan no? Quan uns van, tu millor ja has tornat quatre vegades. Millor ara, què et sembla? Molt bé, em sembla molt bé. Quants anys fa, Susana? Home, això fa 30 anys gairebé. Va, si no, això aquest és del programa... 80... 88. Doncs mira, del 88. Del 88. Del 98, del 98. Del 98. Ui, bueno, són quan els papers i però tot del surt. Des del 70 que ho vinc fent, Mari Pau? Des de l'any 73-74, canvis d'imatge. Tenint en compte les característiques, el vestuari, l'estil i tot. Doncs avui tenim la Raquel i el Pablo, que venen a fer un canvi de look. Sí. Aleshores, Raquel. Ja hem treballat, Susana? Sí, ja hem treballat, ja hem fet un canvi de color. La melena encara la tenim, una melena llarguíssima i preciosa. I la tindrem. Perquè Josep Pons el que no fa és tallar per tallar. No? No. I què proposes, Josep, com a assessor d'imatge? Què proposes que fem? Molt escalat, ja li han tret pes, han fet unes correccions petites a les celles, una mica de maquillatge, els tons més clars, amb harmonia, amb contrast. Tenim el hàndicap que la Raquel és massa guapa ja d'entrada. Això és veritat, això ho tens. Lletja no és, Ens passa amb el Pablo avui també. Pablo tampoc és lletja. Es veurà, que no? Es veurà el canvi. Es veurà el canvi, però no és el canvi. Però a la Raquel ja li heu fet el reflexe, Josep? Sí, sí, estan fets els reflexes, Mari Pau. Mira'ls, aquí estan. Sí, té la part més fosca. Moltíssim. El que passa és que són reflexes. No són mitges d'aquelles amples, Perquè una vegada seca el cabell queda més natural. Queda sensació d'exposició prolongada al sol, de freqüència en bany i, sobretot, té una harmonia amb les seves característiques de to natural. I més salvatge, no? Ara, de cara a l'estiu, més salvatge, no? Més sexy. A silvestrada, Susana. A silvestrada. Passa també que ara té el cabell moll i no s'aprecia tant la diferència, no? Molt bé. I amb el Pablo i Josep, el Pablo, què hem fet de moment? El Pablo l'hem afaitat, també li agrada portar aquesta barba incipient, li hem fet una patilla més de disseny, més primeta, li hem fet unes petites correccions a les celles, una mica correcció de l'alteració del cutis, tallar, compensar forma i volums i una mica de relleu diferent
del de la Susana, però que harmonitzi amb els tons d'expressió clarets que té ell. També massa atractiu pel canvi. També és veritat. Com més lletges són les persones, més es nota la nostra feina. Però escolta una cosa, si la gent que mira el TV són tan guapos, nosaltres tampoc no hi podem fer res. No, és que són guapos, ja de natura. Susana, quin és el següent procés que veurem quan tornem a connectar amb vosaltres? Doncs mira, Josep, què veurem quan tornem? Ara veureu tallar cabell i després el següent procés ja estarem en un procés de pentinat, de retoc de maquillatge, d'acabat, diguem. Però no tallarem gaire, és que mira, jo m'agradaria que sobretot es veiés la melena preciosa que té la Raquel. Jo no sé si està patint ella per dintre perquè deu pensar, Déu meu... Susana, ho veurem d'aquí una estoneta. Doncs ara ho veurem. De moment agafem tisores o el que convingui i després ja assecarem i després ja connectarem amb ells. Susana, què tens, cabell? Jo estava agafant el cabell perquè sembla que no, però Déu-n'hi-do, jo si veig això al terra de perruqueria em poso a plorar, Maripal. Quan hem tallat, Josep? No és ni la meitat de la meitat del que he tallat, perquè el que he fet és escalar-li molt la part superior. Oh, com es veuen els reflexos? Una melena amb molt de pes, massa densa, massa densa. Ara té més moviment, més soltura, té la mateixa longitud, però té estil i definició. No t'espantis, perdoneu, és que clar, jo he ensenyat aquest tros de cabell, ara, pobreta, estàs patint, que te'l notes molt curt. No, es nota el cabell més buidat. No se'l pot notar curt, Susana, és que el té igual de llarg, només he tallat les puntes. I tu per què volies fer aquest canvi? Perquè dius, ja estic cansada de veure'm igual, de cara a l'estiu... Sobretot això, que està molt plena de cabell. La Raquel és una dona moderna i actual, no vol donar imatge folclòrica. Molt bé, Susana, molt ben dit. Raquel, tu t'has vist el color, aquests reflexes rossos daurats tan macos que portes? Que tu això no t'ho has vist, eh? Ja veuràs, i ahir el Pablo, què? El Pablo està molt quietet, molt paradet. El Pablo està quietet, el Pablo li hem fet... Conxi, què li has fet? Que està així com... Ai, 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 què m'ha passat? El Pablo... Està molt jovenet, està lent. El Pablo és jove. Ja és jove. És jove, és un home obert, un home... Però mira, mira, com para. Eh que se'l veu més jovenet? Bueno, ja veieu la diferència. Però sobretot és ell mateix que és l'important, eh? Aquí no juguem ni amb complements, ni amb peluques, ni amb efectes especials, eh? Pablo, mira't allà el monitor. Tu has vist les teves patilles, que els hi ha passat? Estan bastant millor, no? Estan bastant millor ara. Estan més cuidades. Com més bon noi. Sí? Veus que vas fer bé de trucar al Tevis, de dir, vull un canvi de look, però el canvi d'aquesta parella d'amics és... Sí, però l'important... Sí, amb ell se'l veu més bon noi, eh? Com més bona persona, més jovenet i no tan macarro.